En primer lloc, com a informació complementària, dir que abans el, el Joan Maria feia referència a la Viquipèdia, doncs sàpiguen que la llei, el projecte de llei en aquest cas, ja té una entrada a la Viquipèdia des d'aquest matí. Per tant, penso que és un bon exemple de tot això que, que, estem, que estem comentant. Com ho sé? Doncs a través d'un tuit que ha fet un dels voluntaris de la Viquipèdia, que són, com ha dit abans el Joan Maria, una gent extraordinària. Bé, jo abans d'entrar en matèria pròpiament, volia fer una reflexió que fa referència sobretot a l'oportunitat d'aquesta llei. Més enllà del contingut de la llei, que evidentment doncs, és, és important, eh, crec que hi ha moments en què determinades actuacions fan canviar maneres de fer, i no només en allò que afecten. És a dir, fa 10 anys poso com a exemple, encara no, fa nou, farà deu aviat, vam començar un projecte que es deia Parlament 2.0. El Parlament 2.0, en aquell moment, al començament de tot hi havia només tres diputats que feien anar al Twitter, tres, que eren el Carles Puigdemont, el José Antonio Donaire i jo mateix. Al cap de poc n'hi va haver bastants més, però al principi això va ser una mica el fil conductor, no?, els asseguro que les crítiques que vam rebre de tota mena durant aquells primers anys van ser extraordinàries. Avui, amb una certa satisfacció, també els vaig dir, doncs el 90 no sé quants per cent de diputats al Parlament fan servir Twitter, a més a més ho fan en el ple de manera normal, cosa que va provocar també grans debats i grans crítiques, fins i tot recordo un article de l'Albert Tom, que en teoria és un periodista modern, la teoria, la pràctica de, de, de si els diputats havien de piular o no havien de piular, no? Bé, això ha passat només en deu anys. És a dir, les coses van molt de pressa. De què va servir allò? Doncs més enllà de ser un projecte d'intentar aproximar la ciutadania al Parlament i a la política, etcètera, etcètera, va servir per trencar esquemes i trencar motlles. La llei que es posarà a debat al Parlament properament i que s'ha preparat eh, a partir de les competències, que això també és un altre aspecte important, és molt important per aquest doble motiu, pel que planteja i perquè és un fet trencador. Bé, eh, segona qüestió. Probablement, si tinguéssim més competències al respecte, podríem anar més enllà. Abans s'ha parlat de la, de la llei que s'està promovent a l'estat francès, però també siguem conscients que en el món que vivim eh, ens marca la globalitat. I llavors, en aquests moments, comença a haver-hi grans contradiccions entre on les grans companyies, per exemple, paguen els seus impostos. No? Aquest és un debat recurrent i que tots estem molt amoïnats que si Facebook paga aquí, que si Google paga allà, etc. O Apple. Bé, doncs una mica, aquest també és un nou marc de competències diferent al que, havia, al que havíem assumit fins ara. No? I això és una mica el fil conductor de la meva intervenció, és a dir, on som i on serem en poc temps. Aquestes imatges que veuran ara, això saben què és? Doncs això exactament és una manifestació. A començament del segle passat a Anglaterra, quan començaven a funcionar els cotxes, es va fer una llei que obligava els cotxes eh, de motor a portar una persona amb una bandera vermella al davant. Va ser determinat per què, bàsicament? Perquè la gent estava acostumada al carro i al cavall, i el carro i el cavall era la norma, i era impensable que una màquina pogués funcionar. Doncs bé, quan es deroga aquesta llei, quan es deroga aquesta llei es fa aquesta manifestació canvio d'època radicalment. Just en la campanya la campanya a les eleccions als Estats Units, a la presidència, que és molt llarga, però durant aquesta campanya va passar això. Això és un camió, uh, Budweiser, la marca de cervesa, carrega les seves cerveses en aquest camió i aquest camió es disposa a fer el repartiment. Quina és la característica del camió? Veieu que és un camió, camió. Eh? Doncs la característica del camió és que va sol. O sigui, no, no és ciència ficció ni cap truc. És exactament així. Un camió funcionant sol per una autopista als Estats Units a una velocitat constant i que, per tant, per situar-ho, veieu com va. Uh, com es regula això? És a dir, Ara imaginem-nos que nosaltres anem per l'autopista i un cotxe dels Mossos d'Esquadra atura un camió i aquest camió va sol. Què passa, no? Unes altres imatges. Els convido a anar a Madrid. Semblarà estrany, però sí, és veritat. Imatges extraordinàries. Són precioses. Pots conèixer... Els recomano aquest vídeo, a més a més, que és molt, molt il·lustratiu. És una imatge preciosa de Madrid, filmada el 2013, amb un dron. Al cap de 15 dies d'haver fet públiques aquestes imatges, es va prohibir que els drons volessin per damunt de Madrid. És a dir, la llei acostuma a anar pel darrere d'aquells fets disruptius que estan passant avui a la nostra societat. I dona la circumstància que n'estan passant molts d'aquests fets disruptius. Per què? Perquè les noves tecnologies que són diverses i en formats diversos, s'estan multiplicant entre elles mateixes. I per tant, els canvis que es produeixen a la societat són molt més grans, són molt més ràpids, són molt més intensos dels que ho han estat històricament. Abans un procés de canvi durava segles, després va durar dècades, ara durà anys, si no mesos. I la llei, que quan duraven els canvis segles tenia tot el temps del món per pensar-ho i quan durava dècades també, ara no té aquest temps per pensar-ho. I per tant, la manera de fer lleis també segurament s'ha de revisar. Temes concrets, per exemple, hem viscut aquests darrers dies, ahir concretament, una vegada de taxis a Barcelona. Molt bé, podem discutir del problema. Això és l'ús que es fa d'Uber a diferents ciutats. Nova York, Los Angeles, San Francisco, Londres, Sydney i Austràlia. Els negres són els Ubers i els grocs són els taxis. Això és, això és avui. Això és avui. A Barcelona estan prohibits. Uh, què vol dir amb això? Que, evidentment, els taxistes tenen un problema, però el seu problema no és Uber. El seu problema, al final, compartirà un problema amb Uber, segurament. Els conductors d'Uber i els taxistes acabaran manifestant-se junts, perquè els cotxes aniran sols. Avui ja ha nascut la persona que mai conduirà, perquè conduir, conduir no formarà part de les dinàmiques d'un ésser humà. Senzillament, les màquines ho faran millor, hi haurà molts menys accidents, serà molt més econòmic i serà tot plegat molt més eficient. La persona que viurà això, avui ja ha nascut. Com la persona que ja no es plantejarà mai comprar-se un cotxe, avui ja va a la universitat. Per tant, tot això que està passant en aquests moments, aquest és, una, és un altre gràfic per, bé, una mica per, per justificar el que està passant amb aquest tema, i insisteixo, Uber encara anirà més enllà. En qualsevol cas, els taxistes el que han de fer, amb tot el carinyo i tot l'amor pels taxistes, és replantejar seriosament el futur de la professió i cap on es pot enfocar, que evidentment, com en tot, hi ha sortides. No? Bé, tot això ho trobem en molts àmbits de la nostra vida. Hem parlat abans d'alguns àmbits, ara estem parlant de transport, de persones, un tema molt important, la logística, el transport de persones, però hi ha molts altres àmbits. Per exemple, la votació electrònica. Votació electrònica, que ara són experiències puntuals en països, països que, insist... que si esforcen una mica més, el cas d'Estònia és simptomàtic, per exemple, per cert, fet per una empresa catalana, tot el... allò. Els Estats Units comencen també a activar-ho, però, Avui en dia que ho podem fer pràcticament tot amb una màquina i amb una màquina cada cop més petita, eh, aquest és una urgència, per exemple. Com es legisla això? Com es regula això? És evident que aquí també hi ha un terreny molt gran a recórrer i penso que, que és necessari és clar. també i faig un parèntesi d'autocrítica, si la política catalana no ha estat capaç de fer una llei electoral amb, des de l'any 80 fins ara, doncs segurament que fer una llei que ens reguli tot això deu ser més complicat però d'altra banda és absolutament indispensable entre altres coses perquè això pot fomentar molt més la participació pot fomentar, diguem a la pràctica allò que s'ha vingut a definir i ara treguin tota la part la càrrega partidista de la frase perquè en té, però jo li voldria extreure del tot el que és la nova política la nova manera de fer política per a mi, insisteixo, eh, oblidin se dels partits que la pregonen i els que no no té res a veure la nova manera de fer política passa per donar solucions a coses com aquestes. No? Un altre exemple. Abans parlàvem de la globalitat. No? Doncs Xina, l'Estat, l'Estat es planteja ja la moneda virtual. Com ho regulem, això? Potser podria ser una solució per a la Generalitat de cara al futur, vés a saber. Però les transaccions que això implica a nivell mundial tenen les conseqüències que no abasten només la Xina, ni molt menys. Per tant, aquí estem parlant d'una legislació local, però d'un problema absolutament global. O, per exemple, l'energia. Estem acostumats a les energies alternatives, a les energies netes, absolutament necessàries, que cada vegada s'imposaran més, cada vegada tenen més presència, cada vegada tenen més recorregut, però, a més a més, resulta que estem assistint al naixement de noves fórmules d'energia, de noves formes d'energia, per exemple, l'energia de fusió, en la qual Barcelona té un paper molt rellevant. Si això acaba bé i sembla que hi pot acabar, l'energia tal com la concebem ara, com serà d'aquí pocs anys, no té absolutament res a veure. Quina és la realitat actual? La realitat actual és que l'energia pràcticament és un monopoli. I si tu tens un molí de vent, doncs aquest molí de vent ha d'anar a la xarxa per força. Una xarxa ineficient que acaba donant benefici a, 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 a uns sectors molt concrets i determinats. A la llarga, l'energia es produirà en, en petites comunitats. Ho legislem? Som capaços de donar alternatives... No, no som capaços, hem de ser capaços de donar alternatives legislatives a una qüestió real, que passarà en poc temps. Avui, només si vius aïllat, te pots fabricar la teva pròpia energia. Té sentit això, en pla segle XXI? Probablement, aquí hi ha una feina legislativa com a molt important. I aterro a l'àmbit de les institucions i de la política. Abans els comentava que per mi la importància d'aquesta llei justament és que trenca eh, i per tant no deixa de ser una llei que té un punt de disruptiva. En una societat disruptiva com la que viurem, doncs començar a fer lleis disruptives és absolutament important. Però això doncs també té molt a veure amb la manera de fer política i en conseqüència amb la manera de fer lleis. Fer política i fer lleis al final va absolutament lligat. En el fons, es pot fer política de moltes maneres, però una de les importants, al cap i a ja la fi és el que dóna sentit a les, a les accions de govern, també són les lleis que es puguin fer. No? Per tant, en aquest sentit, he fet un esquema molt elemental, molt bàsic, que segurament que es podria criticar molt, però per entendre'ns. D'entrada, algú que governa, sigui un partit o una coalició, té una ideologia, respon a una ideologia, té unes idees i té una proposta política. A partir d'aquí sempre hi ha allò de l'interès de partit, de coalició, legítim, de vegades pot ser excessiu, però existeix, per tant és una realitat, ho apuntem. I a partir d'un pressupost concret i sobretot de la capacitat de gestió que tingui aquest govern i de comunicar, acabaran fent una obra de govern. Fixin-se que en els moments que estem vivint la ideologia és la que és la proposta política es pot adaptar en els temps l'interès de partit doncs és el que hi ha però els tres elements de sota i ara no se m'enfadi ningú ni ning ningú s'espanti els podria fer un robot jo no dic que els fes millor però els podria fer un robot avui grans empreses ja ho estan fent. Fins al punt de, per exemple, algunes empreses al Japó, el CEO és un robot. Eh, on anirem a parar? No ho sé. Però el que sí que sé és que la política també haurà d'acabar aquí. I per tant, si hem d'acabar aquí i el temps eh, és curt, doncs potser val la pena que ens comencem a plantejar com hem de regular tots aquest, tot, tot aquests elements. No? En un esquema important. El nivell de la comunicació, el nivell de la comunicació en aquests últims anys també ha crescut exponencialment, ho explicava Josep Maria al començament, no? És a dir, ja no és només el periodisme de paper, sinó que, evidentment, doncs, tot el que són xarxes socials, el que es diu periodisme ciutadà, que és un concepte molt discutible, però en tot cas existeix, doncs ha fet que hi hagi una influència molt clara en la política. Molt bé. Això és el tràfic de... A internet, l'evolució en els diversos anys, fixeu-vos que un 48,2% som humans que el fem servir i la resta són robots, uns dolents i els altres bons. Aquesta és la realitat. Què significa això? Significa que fins i tot un resultat electoral pot estar condicionat per aquesta part de dalt. Amb la qual cosa, aquí tornem a tenir un altre dubte, un altre element, des del punt de vista legislatiu, de cap on, de cap on han d'anar les coses. I finalment, els proposo per a la reflexió, com a tancament, un esquema molt elemental i molt bàsic. Fins ara, les institucions, els partits proposen. Proposen lleis, proposen accions de govern, etc. La societat accepta i disposa. Això està regulat a través de les eleccions, etc. Molt bé. Què passa? Que aquest model s'ha posat en crisi. I avui està en crisi. I no està en crisi a Catalunya ni a Espanya. No, no. Està en crisi a tot el món. Moltes de les reaccions que estem trobant en determinats àmbits polítics justament es deuen amb aquesta crisi. I què passa? Doncs passa que avui la societat reclama, la societat exigeix, la societat s'empodera, la societat mateixa evoluciona i en conseqüència les institucions i els partits acaben adaptant-se i adaptant-se no vol dir cedint, renunciant a la seva ideologia, que també vol dir que han de saber reinterpretar el món que estem vivint. I per això és fonamental entendre que hi ha tot un seguit d'elements que hauran de jugar també en els propers anys en tots els àmbits, en l'àmbit institucional, en l'àmbit polític, però també en l'àmbit legislatiu. Per exemple, l'ús de les dades és fonamental. Abans, quan els deia que un pressupost el pot fer un robot, no ho deia per casualitat, un robot podria fer un pressupost, però si a més a més aquest robot està alimentat amb dades reals de les sensacions, de les percepcions, de les inquietuds de la gent, que això hi ha maneres de saber-ho avui en dia, doncs probablement aquest pressupost serà un pressupost gairebé perfecte. Ja sé que el perfecte no existeix, però per entendre'ns segurament que la cosa aniria per aquí. Per tant, l'ús de les dades és fonamental. Com tenim regulades les dades avui? Bàsicament a partir de la prohibició. No concebem una altra estructura que no sigui aquesta. No? Sobretot els... anem a fer prevenció, no? està molt bé, però a més a més què? No? A partir de la intel·ligència artificial, que és una realitat que ja existeix avui en dia i que costa molt d'entendre que l'hem d'absolutament incorporar, bàsicament perquè els robots ens fan por, els robots no seran mai persones i la, la política la faran les persones essencialment, no? I les lleis, malgrat que hi hagi robots que puguin ser molt... En aquests moments hi ha despatxos a Nova York d'advocats que ja tenen robots amb intel·ligència artificial. Ja és una realitat, els grans despatxos, eh? Bé, doncs, en tot cas, aprofitem-ho, és a dir, girem-ho al revés. Per a què ens pot servir això, no? La xarxa, cada cop més influent, cada cop més fonamental per a tot. Per guanyar eleccions, però també per intentar apropar la política a la ciutadania i, per tant, per intentar que les lleis que es facin vagin en aquest sentit. D'alguna manera, les lleis no podran ser alienes al que realment està passant a la ciutat, que és un canvi, una transformació radical, profunda, de les més importants que hi ha hagut en la història de la humanitat. Eh, torno a aterrar. El fet que el govern s'hagi plantejat aquesta llei, crec que forma part una mica d'aquest necessari plantejament de futur que s'ha de fer. Per tant, per mi, el valor que té aquesta llei és doble. Per un cantó, perquè planteja el que planteja, absolutament necessari, però sobretot també perquè fa un pas valent. I en la política ser valent costa molt. I jo, en tot cas, hi acabo, i el debat ja tenem temps de rebre, però aplaudeixo entusiàsticament la proposta que s'ha fet, insisteixo, eh?, perquè em reconforta que s'hi pensi, amb el tema, però em reconforta molt més que es miri una miqueta més enllà, perquè avui això és absolutament indispensable. Moltes gràcies.